Jo crec que el dia 26 ens juguem moltíssim, ens juguem seguir com durant aquests 4 anys que s'han fet polítiques i polítiques en contra de les persones, copago farmacèutic, reforma laboral, llei mordassa, en definitiva, tot un seguit de reformes, de lleis, de decrets lleis que han anat en contra de les persones. I per tant, jo el missatge que dic és que han guanyat sempre els poderosos. I tenim l'oportunitat el dia 26, el diumenge, de que comencem a guanyar la gent normal. La gent que obri la persiana, la gent que va treballar cada dia, els pensionistes. Hem de començar a guanyar la gent de baix. I per això és molt important que vingues a votar. I que vingues a votar sense por. Som els moderats, som els sensats, som els que anem a propiciar el canvi en aquest país.